La llei de Gay-Lussac ens diu que si tenim una certa quantitat de gas a volum constant, la temperatura i la pressió són directament proporcionals. És a dir, que si augmentem la temperatura, augmentarà la pressió. I si disminuïm la temperatura, disminuirà la pressió. L'expressió matemàtica que descriu aquesta llei és pressió partit per temperatura és igual a una constant. És a dir, que si coneguem els valors de la pressió i la temperatura en un estat inicial, podem calcular el valor d'una de les magnituds si sabem el valor de l'altra per a un nou estat. Tinc una llanda d'alumini en la que he introduït una quantitat menuda d'aigua. Amb el bec Bunsen vaig escalfar l'aigua per tal que es converteixi en vapor i desplaci la màxima quantitat possible d'aire del que hi ha dins de la llanda. Comença a sentir el soroll de l'aigua que s'evapora i comença a veure, no sé si s'aprecia, que algo de vapor està eixint. Veig com eix vapor per la part de dalt. I ara el que vaig a fer és introduir la llanda dins del bany d'aigua freda. Invertida per tal que no pugui entrar res de gas dins seu. Considere que ja està prou calent i vaig a introduir la llanda dins del bany d'aigua. Podeu veure el que ha passat amb la llanda.